Sí, això és el que parlava ara al final del partit amb algun jugador de l'equip contrari que coneixo, no? Que el futbol és un estat d'ànim i són situacions. Nosaltres a la primera volta havíem fet moltes coses per fer gol i ara doncs tampoc hem de fer tantes per fer-ho, no? Però jo sincerament penso que el que aquest equip ha fet avui contra un rival, perquè estem parlant del Terrassa, que no està en hores baixes a nivell de classificació, que porta 2 punts de 27, però té jugadors d'un nivell altíssim. Si només pensem en els 4 jugadors que comportaven la part davantera, doncs estem parlant de jugadors que ens han jugat a segona divisió B a un nivell altíssim. Per tant, estar 30 minuts amb un jugador menys, amb jugadors d'aquesta qualitat, que t'encaren en 1 contra 1, que t'intenten generar joc, penso que el que estem fent és increïble. O sigui, tot el que pugui dir del grup és increïble i penso que l'equip ha estat a una alçada molt bona. Un anàlisi una mica del partit, no? Sí que al principi sabíem que ells tenen un bon tracte a la pilota, però jo sempre dic el mateix, no? El tracte a la pilota és bo si arribes a porteria, si no arribes a porteria, el tracte de la pilota continua sent una forma de jugar de cadascú, que jo respecto a tothom, cadascú fa el que vol, però jo crec que el futbol són gols i has de tenir verticalitat i intensitat. Aquestes són les claus per jugar a futbol. Jo no dic que això l'equip contrari no ho hagi fet, perquè jo crec que l'equip contrari ha fet un partit molt seriós, i em sembla que és un equip que no tindrà cap problema per passar a la categoria, ni molt menys, sobretot per la dinàmica que porta, però cap reproche al rival, ni molt menys, al contrari. Però que el futbol és intens, s'arriba a porteria, genera gol. Nosaltres ara hem tingut un al minut 5 de Jota i la segona que hem tingut hem fet gol. Doncs això abans no passava, però el que és l'equip en si al principi hem estat una mica desajustats a nivell defensiu, i quan dic a nivell defensiu no solament són les defenses, sinó a l'hora de defensar l'equip, doncs perquè el rival es movia molt bé, Grasses es col·locava, es fotia per dintre aquest jugador i ens generava una superioritat, ells generaven una superioritat per dintre que a nosaltres ens generava uns problemes. Però ha arribat el gol i jo penso que ha sigut els millors moments nostres. Hem pogut baixar una miqueta la pilota en 10 minuts, un quart d'hora, hem tingut opcions per poder fer el segon, no clares però sí d'arribades, i allà arriba la jugada del penal, no? La jugada del penal, el Carlos sabíem que Boniquet llançava els penals, nosaltres teníem estudiats que el llançava a l'esquerra del porter i ens ha sortit bé, però jo crec que quasi és millor la segona parada que la primera, amb un porter que té una projecció enorme i que estic molt content després de la lesió de 7 mesos que ha tingut, i la veritat és que és per treure's el barret, no? D'aquí a la final de la primera part ha sigut així. La segona hem començat amb aquesta errada defensiva d'ells, que Jota hem aconseguit fer el 2-0 i després hem tingut aquesta errada nostra amb una jugada que podia haver sigut el 3-0 perquè era un 3 contra 2, una errada d'un passe, ha acabat amb una acció, amb un xut que avui a l'aigua ha fet una mala passada amb el porter perquè la pilota anava molt ràpida i no ha pogut despejar bé l'expulsió de Daisuke. És una expulsió que sí que comporta un petit cop, però hi ha alguna cosa abans també que no es veu i jo respecto i ja està, no hi ha més, ens quedem en 10 i aquí és quan es veu, jo penso que el veritable Cerdanyola, no? L'essència, no? La nostra forma de fer les coses, l'agressivitat, la intensitat, el saber parar el partit quan s'ha de parar, el competir davant de jugadors de molt de nivell i ja assolir 3 punts per nosaltres que ens donen 3 punts més en 39 per acabar amb aquests 12 partits de disfrutar d'aquesta categoria que per nosaltres és molt. A la setmana hem parlat que aquest partit era un partit trampa. Els entrenadors a vegades aquesta paraula la utilitzem en moments, però no perquè ens veiéssim superior al rival, no. A l'estat nostre de forma veníem de 15 punts de 18 i està clar que l'equip estava jugant bé, vosaltres heu sigut aquí partícips del que l'equip estava fent a casa, jugant, generant joc, però davant hi havia un equip que no li acompanyaven els resultats, però hi ha bons futbolistes. Per tant, un equip ferit perquè porta 2 punts de 24, en qualsevol moment pot despertar. Per això dèiem que aquesta setmana hem treballat un partit com si avui haguessin jugat contra el líder. Penso que el Terrassa té molt bon equip, que està passant un mal moment, però que acabarà de passar aquest mal moment i el tindrà millor. Llavors, el que no volíem és que avui despertés aquesta bèstia futbolística. Per tant, hem intentat preparar durant la setmana així. El futbol és un estat d'ànim. Tu has fet la pregunta i quasi me l'has contestat tu. És així. És un partit dificilíssim el d'avui, que hem tret endavant, i a més, després d'estar mitja hora amb un jugador menys. Per tant, hem treballat molt aquest aspecte que tu comentaves, moltíssim. Què és el millor equip d'aquest any? Jo ho he dit des del principi. Dels últims anys, podem tirar una mica de meroteca i possiblement hi haurà equips també molt bons, però que estiguin a la categoria amb tanta solvència, no. Penso que el Prat del Pedro és un gran equip, ho té tot. Té un equip per jugar per baix, té un equip per jugar directe, té un equip que treballa bé l'estratègia ofensiva, té un equip que defensa molt bé l'estratègia defensiva, té jugadors més baixets, té jugadors alts, ho té tot, té un gran porter.
penso que és l'equip més equilibrat i més competitiu de la competició, i per mi serà campió de Lliga i ojalà pugui pujar de categoria, perquè crec que té nivell si el sorteig és benèvol, però és que té un equipàs. Per tant, no sé si és el millor dels últims anys, però sí que és el que està jugant amb més solvència i més sobrat de punts i de tot de la categoria aquest any.